Ribarroja de Túria presenta a Fitur 2017 el MUPLA, el Museu Arqueològic del Pla de Nadal, amb restes del passat visigot del municipi. En la presentació d'aquest espai únic a tota Espanya varen estar Jorge Morín, investigador i arqueòleg del MUPLA, Robert Raga, alcalde de Ribarroja de Túria, i José Ángel González Carrizosa, regidor de Turisme a l'Ajuntament d'esta localitat. Els tres destacaren la riquesa patrimonial i natural del municipi, així com la diversitat turística i el caràcter acollidor dels veïns de la localitat. No, aquí hay novedades arqueológicas importantísimas para entender lo que es el final del mundo visigodo, el nacimiento del mundo emiral en la península ibérica, que no son fenómenos de ruptura, sino de continuidad, y luego pues la confirmación de la aparición de espacios arquitectónicos desconocidos en la península ibérica, de formas nuevas de la representación del poder, de la mecánica. O sea, también vemos a los poderosos por un lado, como era Teodomiro, pero también los trabajos de la gente sencilla, de los canteros, de los trabajadores, de los estucadores, de los pintores, trabajando para ellos. Es decir, que bueno, están reflejados también todas las clases sociales. Hay novedades muy importantes y que intentamos que prácticamente sea minuto cero, pues se vayan incorporando al discurso del museo. Que voy a venir a varias cosas, a hablar de Ribarroja, de la oferta turística y presentar el MUPLA. ¿Vale? El MUPLA es un museo del yacimiento del Pla de Nadal muy importante. Jo crec que, no sé, per tenir una referència, si Llíria té la part de dreta de romana, nosaltres som els visigots i tenim un personatge especial que és Teodomiro, tot un personatge a nivell internacional i en Espanya en concret, bueno, per la importància del visigot, val? I que resideix a Ribarroja. En aquest sentit, nosaltres el jaciment visigot del Pla de Nadal, que perquè la gent s'entenga, el Pla de Nadal està al voltant de l'A3, entre quart de Poblet i l'A3, ahí tenim el Pla de Nadal, ahí està el jaciment. Pues bueno, al començar un llaurador als anys 70, pues ja hauran trobat restes, després dels 80 s'ha rehabilitat i després últimament també, l'última temporada, èpoques també es posen en valor. Jo crec que vull agrair a totes les administracions i a tots els que han fet possible aquest jaciment, a tots, val? I dir que és un punt molt important per al futur de Ribarroja. En aquest sentit, nosaltres què donem? O què oferim? Pues oferim la nostra riquea, diríem, de l'hostaleria, el nostre menjar, que no és propi de Ribarroja, sinó de tota la comarca del Túria, pues, efectivament, el nostre riu, per a gaudir d'ell, pues, està dins d'un parc natural, un parc natural que està al costat de València, i que uno pot gaudir fent esport, disfrutant del propi riu, etc. I després la nostra riquea històrica cultural, el nostre castell, com ha dit el visigot, el jaciment, el nostre molí i la ruta de l'Àuia, i que vull donar-los una novetat, o una primícia al vostre diari, i és que possiblement tinguem l'Escola d'Arqueologia en València la Vella de València. És molt important, perquè n'hi ha molt d'interès. També ha sigut una part del patrimoni bèl·lic, de la part de la cultura de la Guerra Civil, les trinxeres, de la defensa de la línia del Puig Valent, d'Escarassol, de Ribarroja, l'última defensa de la República, i que en breu també, vos dono una altra novetat, farem unes jornades per a confluir des del Puig en tots els ajuntaments que, bueno, que tenien aquesta línia de defensa del govern de la República, pues també conflueixen en València la Vella. Jo diria a la gent que ens visite que se va dur una grata sorpresa, una gratíssima sorpresa, perquè a banda d'estar molt proper de València, capital, estar allà al costat, estar al costat de l'aeroport de Manises, tindre la carretera, la A3, ahí, i el bypass pegat ahí, que pot vindre la gent, té molt fàcil de vindre a Ribarroja, pues que a banda d'aquest turisme cultural, món visigòtic, que repetim, és un dels, després de Toledo, pràcticament som els més importants d'Espanya i per ende de tota Europa. Inclús tenim més peces en el nostre propi museu que en el propi museu de Toledo.